Llibre dels Salms. Capítol 148, versos del 1 al 14. Al·leluia! Llueu el Senyor des del cel, llueu-lo en les altures, llueu-lo tots els seus àngels, llueu-lo tots els seus estols, llueu-lo sol i lluna, llueu-lo estrelles lluminoses, llueu-lo cel de cel i les aigües de sobre el cel. Que lloïn el nom del Senyor. A una ordre d'ell tots foren creats. Els fa durar per sempre, eternament, els imposar lleis que no traspassaran. Llueu el Senyor des de la terra, monstres marins i tots els oceans, llamps i pedra, neu i boira, huracans que compliu la seva paraula, muntanyes i tots els turons, arbres fruiters i tots els cedres, feres i animals domèstics, rèptils i ocells alats, reis de la terra i tots els pobles, governants i jutges del món, nois i noies, vells i joves, que lloïn el nom del Senyor, l'únic nom que excel·leix sobre tot altre. La seva majestat domina cel i terra i ha donat al seu poble un gran poder. Càntic de lloança de tots els qui l'estimen, dels fills d'Israel, el poble que li és proper. Al·leluia!